Antes de la matança. Hola, sí, aquí. Nos acompaña la fallera mayor de Tavernes de la Valldigna, Vero. Pues ahí tinguem a Vero. Molt bon dia, Vero. Elsa, guapíssima, bon dia, reina. Bueno, pues ahí está, enhorabona i un fort aplaudiment per a Elsa, la fallera infantil que representa a Eixa Falla, la dula que també ens acompanya. Pugueu passar junt a les falleres majors i vosaltres també aneu a valorar un poc el que és la competició. Pugueu passar ahí darrere la carpa, ahí estan les falleres. La fallera infantil de la Falla la Dula, Elsa, i com també la fallera major d'Eixa Falla la Dula, la que organitza esta primera edició, María José. Molt bon dia, María José. I el seu president, Raúl, enceguem ja la traca, senyores, i en esta traca, sí, inaugurem ja. Una locura. Una locura, ja és una locura, autoshow, pues ja ho diu, no? A que sí? Bueno, això serà un treball de tot l'any, pa que sí, pa que allà. Molt. Bueno, pues l'ambient és que el públic està acompanyant-nos, La veritat és que sí, moltes gràcies per la presència de tot el món. I bueno, la veritat que en estos dies ja no sabem ni el que dir, ni pa que sí, perquè són tantes entrevistes i coses, no? La veritat és que sí. Bueno, Elsa. Molt bon dia. Bon dia. Bueno, allà baix a la plaça, on tinguem la llineta, està abarrotada de gent. Digues, bon dia a tots! Bon dia a tots! Claro que sí, bueno, María José, pues te diciendo que sí començarem, ¿vale? Molt bé. Bueno, ahí está María José, la fallera mayor de esta falla de la Dula y también la fallera infantil de esta falla de la Dula. Digues, a la de una, atenció, a la de una, a la de dos, a la de tres, señores, el primer coche, autos locos, crualles, iluminación, Raúl, Benja, José María, Chivo, ahí está el primer coche Capabay. A la de una, a la de dos, y a la de tres, coche, regreso al futuro, Molta gent de Civitat se no val, perquè estan preparant-se, recordem, check-in, funfa, però vosaltres aneu a veure si és de veres que l'ola marina està a la valla, el percans que han tingut. Bueno, que és perquè hi ha el circuit va cap allà, el circuit.
Ese cotxe és de palanca. És gent disfressada de guàrdia civil. Bueno, señores, ya que aplaudirlos, ya que aplaudir, señores. No pot ser, no baixa. És fills de festa, és fills de gala, Sí? ¿A que sí? Bueno, chiques, ¿cómo estás? El sol acompaña, ¿verdad? El soler. ¿Puyo refrescar algo? Sí. Pues ahí está. Jordi, 6 castelletes, per favor. Ahí están los balleres, claro, acompañándonos. Bueno, que vayan preparant-se en Dudassa. Per la paulera, i vola la NASA, que vola la NASA. Ai, la NASA que vol guanyar. Bueno, recordem així. Recordem que la voluntat se mereix dinar. No ha guanyat. Como un tablero de cuerpo serrano, con fuertes brazos y con grandes manos, mi cuerpo te reclama un hombre de verdad. El mueve tu llama, déjame gozar. Entonces eres contigo, no hay otro igual. Mi compañero digno de las naturas, de construir. ¡Ya de tres! ¡Búscale a los cabos!
de la línia de meta o de la ratlla de meta, perquè avui amb nosaltres ens troba Rita, l'alcaldessa de València, avui així a Tavernes de la Valldigna. Molt bon dia. Senyor president, Raúl e Infantil, gràcies per convidar-me. I tinc que dir que en València fem la Copa Amèrica, fem la Fórmula 1, però espectacle com el de la Falla a la Dula, con autos y a lo loco no n'hi ha res. Gràcies. Bueno, hay tantes paraules d'esta convidada tan especial avui, la que representa a tots els valencians. L'escenari. Bueno, moltes gràcies ja. Desde estas torres de Ferran, porta de la ciutat i símbol de la nostra història, cridem a tot el món a que vinga les nostres festes. Bueno, ahí está, ese fuerte aplaudiment de la Rita, la fallera mayor infantil. Han parat a posto? Estefanía, Caigo y Caragol. Ahí están los tres, ahí están, Raquel, Ángela, Estefanía, Rosa, Capabay. Bueno, que nos queda ya muy poquet. Ahí están les caragoles, Capabay, les caragoles. Córtalos, pero esta aparte la Primera división, nosotros así, cada vez de la Valldigna, espectacular el públic, la veritat que sí, ja que agraïda de uns grans espectacles en un partit de festa, en un partit de cotxes, autos... s'ha trencat, Pepe, tenia la roda la tenien rebentada. Chato Ruel i Tino, en un barco anem, xateta amb tripulació. El jurat, que ja estan ahí, a veure si recompte.